Jo vaig néixer a Alacant en 1960 en el si d'una família treballadora. En la casa familiar convivien els iaios, els pares i jo mateix, i allí la llengua que es parlava era indistintament el castellà i el valencià. Els meus iaios parlaven en valencià entre ells, però els pares ho feien en castellà, que era la llengua en la que s'havien conegut. A mi, sobretot els pares, em parlaven en castellà. En qualsevol cas, eixa va ser la meva llengua materna, per dir-ho així, tot i que tenia un coneixement passiu del valencià des de ben prompte, no? Després, en la família extensa i també el veïnat i els amics dels meus pares, la presència del valencià i del castellà estava present, no hi havia un conflicte aparent, no? El meu ensenyament primari i secundari va ser exclusivament de castellà, com era habitual en l'època, però en l'últim curs de batxillerat, que el vaig cursar en la filial de Carolines, un sacerdot, don Sebastià, que estava lligat d'alguna manera a la cocatedral de Sant Nicolau, va organitzar uns cursets extraescolars gratuïts de valencià, al qual assistíem uns poquets xiquets. De fet, només me'n recorde d'un. I va ser en aquest moment quan vaig prendre consciència del valencià, una llengua que tenia una norma, igual que la tenia el castellà. Vaig conèixer que hi havia tota una història lligada a aquesta zona, a aquest territori, que hi havia uns reis i reines valencians, que hi havia una sèrie d'esdeveniments que tant a l'escola com a l'institut ens havien estat amagats, i d'alguna manera em vaig sentir traït, frustrat, com si m'hagueren furtat una part del meu patrimoni. Eixa va ser una sensació colpidora en aquest moment, no? Després vaig passar a la universitat a estudiar magisteri i allí vaig conèixer la majoria de la gent, el 80-90% de l'alumnat procedia d'altres comarques, no pròpiament de la ciutat d'Alacant, i n'hi havia molts que venien de la zona de la muntanya alacantina, no? I vaig veure que hi havia molt... el valencià era habitual, sobretot en la conversa informal entre determinats grups. L'ensenyament, però, continuava sent en castellà. Després, una vegada vaig començar a treballar com a mestre. Les meues primeres destinacions van ser la Vila, en Dénia, i allí vaig tindre coneixement en castellà també. Vaig conèixer altres persones que em van estimular a adoptar el valencià, em van animar a parlar en valencià de manera habitual, no? Perquè al principi sempre em donava una miqueta de vergonya, ficar la pota, les gambades normals de quan comences valencià, castellanismes, etc. I en aquest sentit recordo molt bé a un company que tenia en Dénia, Tadeu Fullana de Xaló, que constantment m'animava a parlar en valencià, i alguna cosa semblant també va ocórrer en castellà amb un altre amic, Francesc Verdú, arquitect de castellà, que també m'animava molt en aquest sentit, i ahir vaig donar el pas. També vaig tindre coneixement en aquests moments d'alguns fets de discriminació contra parlants del valencià, i això encara em va reafirmar en la voluntat de recuperar, de parlar en valencià, en definitiva. Finalment vaig vindre a Sant Joan d'Alacant com a mestre de valencià, i això em va animar a assumir un rol com a tal mestre de valencià. Vaig valencianitzar el meu nom, la gent em coneixia, companys, famílies, alumnes, col·legues com Josep Antoni,
i vaig treballar des del començament per les línies d'immersió en valencià, en les quals he estat treballant més de 25 anys. I aquesta experiència m'ha demostrat que aquest és l'únic camí que pot dur-nos a, bueno, no sé si a recuperar, però sí almenys a frenar el deteriorament del procés de pèrdua del valencià.